l'Ospi ha estat superior en el camp i en el resultat. Sí, no ha estat el nostre millor partit. El partit, la veritat és que va ser partit dintre d'una primera setmana, una setmana de 3 partits. Segurament ens ha faltat una mica de frescura, no? Però l'Ospi, la veritat és que no ens estava generant pràcticament perill. Sí que tenia més possessió que nosaltres, però jo crec que la clau del partit està en la pèrdua de la jugada del gol i aquí sí que nosaltres avui no hem estat capaços de fer mal a l'Ospi i al final ens portem una darrera ens fa pensar ja en el segon partit i en treballar durant la setmana per pensar en els pròxims 3 punts. Sí, sobretot potser el problema del costat aquest, que no ha generat el que ha estat molt tranquil en defensa. Sí, la veritat és que a la primera part, quan aconseguíem robar la pilota, no hem estat fins, no hem escollit bé, no hem estat encertats i és veritat que nosaltres no li fèiem mal. També és cert que el rival, amb el potencial que té, pràcticament no ens generava perill. Però que la segona part ens hem equivocat en una jugada, no l'hem aturat quan devíem i acaba amb una contra, un penal, que jo crec que és la clau del partit. Penal clar per tu? Sí. Si ja és difícil per un equip de tercera jugar 3 partits en una setmana, suposo que en el cas de l'Europa encara més, no? Perquè si els rivals eren el Prat i l'Ospi. Sí, jo ho comentava a principi de setmana que no ens ha vingut bé. És a dir, que setmana de 3 partits i davant dels rivals que teníem, primer perquè no tens temps de preparar-ho com segurament haguéssim pogut fer durant una setmana normal. Després vas acumulant esforços i t'enfrontes a rivals que tenen unes plantilles molt més àmplies que les teves a nivell de possibilitats, no? I aquests 2 rivals en aquests partits entre setmana i l'últim partit d'aquesta setmana, segurament en altres circumstàncies haguéssim pogut estar una alçada millor. Parles dels rivals potents, de totes maneres, fins al final no ha estat el partit tancat, podríeu haver aconseguit potser empatar. Suposo que te'n vas amb aquesta sensació davant d'un equip important, en un camp important, potser haver pogut treure alguna cosa tenint en compte que el partit no s'ha tancat fins al final. Sí, la veritat és que hem competit, o sigui, el rival ha estat superior en alguns aspectes del joc, que una miqueta ben abandonats per això que també explicava, no? Ens ha faltat segurament capacitat per apretar-los més, per posar-los amb més dificultats a nivell de la possessió que ells tenien. Però el segon gol ve perquè l'equip fa un últim esforç, malgrat el seu cansanci, fa un últim esforç per intentar aconseguir un resultat positiu d'aquí. I sí, me'n vaig amb el convenciment que això acaba de començar, que ens hem enfrontat a rivals complicats en aquesta setmana, segurament amb inferioritat de condicions per això que comentàvem, i que l'equip ha competit i en tots els partits ha estat en disposició de treure quelcom positiu. I aquest és una miqueta el balanç des del nostre punt de vista que fem. En tot cas, això és un partit una mica molt en zona de confort dels 2 equips, no us ho fet gaire mal. Sí, jo ara ho comentava dintre del vestidor, jo crec que si no cometem aquest error el partit acaba 0-0 perquè sí, una miqueta ells ho intentaven però sense profunditat, nosaltres no patíem, estàvem ben col·locats, però quan recuperàvem sí que ens faltava. Jo crec que hem donat una miqueta per això, no? Els nostres homes de dalt no han tingut aquesta clarividència, aquesta punta de velocitat que hem demostrat en aquests últims partits i era un partit que anava sense pràcticament cap a ser res, no? Una mica pla i sense ocasions.
bueno, des del nostre punt de vista, doncs, una llàstima haver comès aquest error que ens ha penalitzat bastant. Gràcies. Gràcies a